Contes clàssics. Blancaneu i Rosa Roja. Hi havia una vegada dues germanes que es deien Blancaneu i Rosa Roja, pels rosers vermells i blancs que tenia la seva mare al jardí de casa. La Blancaneu i la Rosa Roja s'estimaven molt i sempre estaven juntes, jugant al bosc amb els ocells i els animals. Un vespre d'hivern, mentre les nenes escoltaven com la seva mare els explicava un conte, van picar a la porta. La Rosa Roja va obrir i va veure un enorme ós negre cobert de neu. L'ós li va dir que no tingués por. No et faré cap mal. Estic glaçat i només necessito escalfar-me. La mare va convidar l'ós a entrar i l'animal es va estirar davant del foc espetegant. Les dues germanes li van expulsar la neu de sobre amb escombres i quan van comprovar que no representava cap perill, van començar a estirar-li el pèl i a fer-li pessigolles a la panxa. L'ós continuava ajagut i es deixava fer. Només quan els seus jocs van començar a ser una mica bruscos les va advertir. No em mateu, Blancaneu i Rosa Roja, si no, no us casareu mai. Les nenes i la mare van deixar l'ós dormint davant del foc. L'endemà al matí ja no hi era, però va tornar cada nit durant la resta de l'hivern i elles el rebien afectuosament. Quan va arribar la primavera, l'ós va anunciar que havia de marxar per vigilar el seu tresor. Hi ha un nan molt avar que passa l'hivern dins una cova molt fonda comptant les seves riqueses, però quan arriba la primavera surt a robar. Les nenes estaven molt tristes per la seva marxa. Quan sortia per la porta, el pastell li va arrencar un tros de pèl i la Blancaneu va entreveure una pell daurada. Certament era un os molt especial. Al cap d'uns dies, la Blancaneu i la Rosa Roja eren al bosc recollint llenya quan de sobte van sentir... Per sorpresa seva van veure un vell nan arrugat amb la barba enganxada en un arbre. No us quedeu aquí parades mirant-me, veniu a rescatar-me. La Blancaneu i la Rosa Roja van fer tot el que van poder per alliberar-li la barba, però estava ben embullada, o sigui que la Blancaneu va treure les tisores i li va tallar. Com t'atreveixes a tallar-me la meva preciosa barba? Us desitjo mala sort per tota la vida. L'homenet va replegar un sac d'or que hi havia a prop i va marxar corrent. Una mica més tard, la Blancaneu i la Rosa Roja van anar al llac a pescar i s'hi van tornar a trobar el nan. Havia pescat un peix, però la barba se li havia enredat amb el fil i el peix no parava d'estirar-lo cap a l'aigua. Moveu les cames abans que m'ofegui, estaquirots! Les nenes van intentar en va deixar-li anar la barba i llavors la Blancaneu va treure les tisores i li va tornar a tallar. M'heu tallat la barba, bruixes! Ja no podré tornar a mostrar-me en públic. Empipat, el nan va replegar un sac de perles que hi havia a la vora i va tocar el dos. La setmana següent, la Blancaneu i la Rosa Roja eren al poble comprant menjar. De camí cap a casa van agafar una drecera pel bosc i van tornar a topar amb el nan. El sac se li havia esquinçat i tot de pedres precioses estaven escampades per terra brillant sota el sol. No us hi acosteu, són meves! De sobte es va sentir un grunyit. El nan es girà immediatament i veié com un os negre sortia dels arbres. Va caure agenollat, mort de por. No em matis! Et donaré totes les meves joies! Però l'os no s'aturava. Per què vols menjar-te un paio tan escarransit com jo? Aquestes nenes són molt més saboroses! I les va empènyer cap endavant. L'os es va posar dret. El nan es va posar blanc com la llet, es va encongir fins a fer-se tan petit com un ratolí i va desaparèixer del tot. Les nenes, espantades, estaven a punt de fugir quan van sentir una veu coneguda. Blancaneu i Rosa Roja, que no sabeu qui sóc. L'os es va estirar a terra i es va girar. Llavors les nenes es van adonar que era l'os que havia passat l'hivern a casa seva. S'hi van abalançar per abraçar-lo, però ell es va aixecar i llavors li va caure la pell d'os. De dins en va sortir un jove molt ben plantat, tot vestit d'or. Sóc un príncep. El nan em va embruixar i em va robar el meu tresor. Però ara ell ja no hi és i torno a ser lliure. El príncep es va casar amb la Blancaneu i la Rosa Roja es va casar amb el seu germà, que era igual de ben plantat. Es van repartir el tresor que havia robat el nan i van viure feliços per sempre més. A la paret del castell hi van penjar la pell d'os del príncep per recordar-los que havien d'estar agraïts per les meravelloses vides de què ara gaudien.